después... Sense més preàmbuls, passem a rebre a les autèntiques i autèntics protagonistes d'esta tarda. Tot seguit, donem pas a la il·lustríssima senyora Laura Domènech Vallespí, alcaldessa de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs, i a les pregoneres de la nostra Festa Major 2023, la senyora Rosa Maria Bru Urgell i la senyora Rosa Santpé Peig. A continuació, donem pas als membres de la Corporació Municipal. Senyor Marc Soler González, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs i regidor de Cultura i Festes, Obres, Serveis Municipals, Turisme i Repte Demogràfic, acompanyat de la senyora Júlia Bosquet Llop. Senyora Anna Mateu Soler, regidora de Joventut, Entitats i Associacionisme, Camins, Ensenyament, Igualtat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs, acompanyada del senyor Gerard Masdeu. Senyora Magda Riu Soler, regidora de Benestar Social i Salut, Empresa, Indústria i Comerç i Comunicació i Transparència de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs, acompanyada del senyoret Héctor Estupinyà Rius. Senyora Maria Teresa Mariné Soler, regidora de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs i consellera comarcal d'Atenció Ciutadana, Igualtat i Feminismes del Consell Comarcal de la Terra Alta, acompanyada del senyor Leandre Jordà. Senyora Beatriu Valdés Verdaguer, regidora de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs, acompanyada del senyor Pep Fernández.
Senyor Enric Xivel i Sans, regidor de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs, acompanyat de la senyora Eva Gisbert. Donem pas ara als alcaldes i autoritats convidats. Senyor Jaume Sabater Cervelló, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Bot, acompanyat per la senyora Paula Sabater. Il·lustríssim senyor Antoni Ferrer Llop, alcalde de l'Ajuntament de la Pobla de Massaluca, acompanyat de la senyora Mercè Pujol, infermera local. Il·lustríssim senyor Joan Manel Palau González, alcalde de l'Ajuntament de Caseres, acompanyat de la senyora Esther Martínez. Il·lustríssim senyor Carles Luz Muñoz, alcalde de l'Ajuntament de Gandesa. Senyor Josep Tarragó Clua, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Corbera d'Ebre, acompanyat de la senyora Gemma Ubalde. Senyor Amado Sampé Descarrega, jutge de pau de Vilalba dels Arcs, i reverent senyor David Arasa i Burjalés, rector de la parròquia de Sant Llorenç de Vilalba dels Arcs. Senyor Francesc Xavier Soler Borràs, delegat del foment de les tradicions catalanes a les Terres de l'Ebre, acompanyat per la senyora Dolors Clua. Des d'Escó, el senyor Miquel Rodríguez Ortiz, hereu de les comarques tarragonines 2022 i quart fadrí de Catalunya, i hereu d'Escó. Des de Bot, senyora Paula Gàzquez Fontanet, pubilla comarcal de la Terra Alta 2022. I des de Batea, senyor Roger Navarro Cea, hereu comarcal de la Terra Alta 2022.
A continuació, tenim el plaer de donar la benvinguda a les pubilles i hereu infantil de Vilalba dels Arcs de l'any 2022. Senyoretes Aroa, Estupinyà i Rius, i Clàudia Gisbert Sampé, i senyoret Pau Mañàster Huelas. Donem pas ara a les pubilles i hereus infantils 2023. Senyoretes, senyoretes Laura Esteruelas Olmos i senyorets Víctor Biel Sarruano, Eric Nogales Descarrega, Jordi Borja Valls i Andreu Radu Domènech. A continuació, tenim el plaer de donar la benvinguda a la pubilla Damiseles, hereu i fadrins de la Festa Major 2022 i 2023. Pubilla de Vilalba dels Arcs de l'any 2022 i dama 2023, senyoreta Ruth Sanz Peig, acompanyada de l'hereu de Vilalba dels Arcs de l'any 2022, senyoret Pau Descarrega Ferrer, i del padrí del fadrí 2022, senyoret Aarón Pelayo Rodríguez. Dama de Vilalba dels Arts de l'any 2022 i 2023, senyoreta Anna Aguas Lluís, acompanyada del fadrí de Vilalba dels Arts 2022, Quim Soler Galano. I pubilla de Vilalba dels Arts de l'any 2023 i dama 2022, senyoreta Júlia Busom Gisbert, acompanyada de l'hereu de Vilalba dels Arts de l'any 2023 i fadrí 2022, senyoret Francesc Soler Clua. Ara és el moment de passar les bandes a les noves pubilles, damiseles, hereus i fadrins de l'any 2023. Posarà la banda la pubilla infantil 2023, Laura Esteruelas Olmos, la pubilla infantil 2023, Aroa Estupinyà Rius. Al revés.
Donem un fort aplaudiment a les majorets que han fet lo passillo d'honor per a totes les autoritats i pubilles. Moltes gràcies, majorets. Bueno, doncs ara hi tornem, ara que les majorets ja han desocupat la pista, a fer l'entrega de bandes. La pubilla infantil de l'any 2022, la senyoreta Aroa Estupinyà, posarà la banda a la pubilleta d'enguany 2023, Laura Esteruelas. Posarà l'escut a l'hereu infantil 2023 Víctor Bielsa Ruano i Eric Nogales Descarrega, la pubilla infantil 2022 Clàudia Sampé Gisbert Sampé. No us penseu, sé que és molt difícil això de ficar l'escut, que és un imperdible, feu-los un aplaudiment, pobres, que necessiten tota l'ajuda del món. I havíem errat, la Clàudia està posant l'escut a l'hereu Jordi Valls. Jordi Borja, perdó. I ara sí, Pau Manyà Esteruelas posarà l'escut a Víctor Bielsa i també a l'Andrei Radu.
Demanem a l'Ajuntament que l'any que ve farem un clac o un velcro, per a fer més fàcil. Seguidament, posarà la banda de la dama 2023, Anna Aguas Lluís, los fadrins 2022, lo fadrí 2022, Quim Soler Galano. Posarà la banda la dama 2023, Ruth Sanspeig, el fadrí 2022, Aaron Pelayo Rodríguez. I posarà la banda la pubilla 2023, Júlia Busom Gisbert, la pubilla 2022, Ruth Sanspeig. I ara posarà la faixa l'hereu 2023, Francesc Soler Clua, l'hereu 2022, Pau Descarrega Ferrer. També és ben difícil el ritual de la faixa. Feu-los un aplaudiment mentre giren. Ara que ja estem tots enfaixats, en escuts i en bandes, ara sí. Estimats amigues i amics, el grup de Teatre Pirindola els invita a passar una tarda divertida, distreta i bonica. En definitiva, una bona tarda. Enguany celebrem l'associacionisme com a eix cultural de la nostra vila. La primera referència que tenim d'una entitat cultural és la Coral El Rossinyols, fundada l'any 1910. Dins de l'associacionisme del nostre poble, hem perdut ja fa uns anys la rondalla de Villalba. La rondalla, vinculada al Rossinyol, es va crear l'any 1954, es va dissoldre el 1975 i es va tornar a reprendre el 1994. I esperem que es pugui sortir una nova rondalla. Continuarem. Un aplaudiment. Seguidament a l'escenari, el senyor Marc Soler González, regidor de Cultura i Festes de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs, que entregarà els obsequis a les pubilles, damisel·les i pubilletes, hereus i hereuets del 2022 i 2023.
Tot seguit, la pubilla de Villalba dels Arts 2022, la senyoreta Ruth Sanz-Peig, mos dirà unes paraules per a posar fi al seu any de pubillatge. Vilalbins, Vilalbins, vilalbines, pregoneres, pubillatge, autoritats, a tots els que ens acompanyeu en el dia d'avui, molt bona tarda. Un any més, ens tornem a trobar en uns dies tan esperats per a nosaltres com són les festes majors del nostre poble. Uns dies plens de xalera i il·lusió, que ens fan disfrutar a totes les edats. En primer lloc, vull dir que ha estat un orgull per a mi haver estat elegida pubilla de Villalba i poder representar el poble que m'ha vist créixer i que tant m'estimo. En aquest any he après que el pubillatge significa molt més del que ens pensem, ja que les bandes i les faixes no només representen les nostres tradicions com a poble, sinó que identifiquen les nostres arrels i la nostra cultura catalana. Crec que parlo en nom de tots els meus companys quan dic que m'ha aprofitat al màxim aquest any de pubillatge i hem gaudit molt d'aquesta experiència, que podré repetir també aquestes festes. El pubillatge per a mi ha estat una experiència molt enriquidora, ja que m'ha permès conèixer persones d'altres pobles i descobrir més sobre algunes de les nostres tradicions, com la de la Flama del Canigó, que cada any viatja des dels Pirineus fins a tots els pobles de parla catalana i que vam anar a buscar Gandesa per encendre la foguera a Sant Joan. Una de les coses que m'agrada més i que fa únic aquest poble és la iniciativa i la il·lusió de la seva gent per assolir uns objectius comuns, gràcies a tot el seu teixit associatiu que dinamitza socialment i culturalment Villalba. N'és un exemple el 50è aniversari de les Majorets, un acte emotiu intergeneracional que ens va unir com a poble per a celebrar el passat i el present d'una associació que ha format part de la vida de moltes de nosaltres i que mai ha deixat indiferent a ningú. Per acabar, desitjar que tots gaudiu d'aquests dies de família, convivència i germanor. També vull expressar el meu sincer agraïment a totes aquelles persones que fan possibles les festes majors com les coneixem i, sobretot, a tots aquells que en el meu any de pubillatge m'han animat i m'han donat el seu suport. A tothom moltes gràcies. Visca Sant Llorenç, visca Villalba i visca Catalunya. A continuació, la pubilla de Villalba dels Arcs de l'any 2023, la senyoreta Júlia Busom Gisbert i l'hereu 2023, el senyoret Francesc Soler i Cloà, també mos diran unes paraules com a representants de la cultura i tradicions de la nostra vila. Bona tarda, autoritats, pubillatge, veïns i veïnes de Villalba. Sigueu tots benvinguts a l'acte de la proclamació del pubillatge 2023 de Villalba dels Arcs i el tret d'inici de les festes majors del nostre poble. Ara ja fa 18 anys que han format part d'un poble com Villalba, de córrer pels perges de la plaça, de poder quedar a les moreres, de patinar a la plaça de la cooperativa o fer la xerrada al cantó del Ferrer. Per nosaltres és un orgull ser els representants de Villalba dels Arcs i durant l'època de l'any quan el poble està més ple de vida i de sarau. Quan falten pocs dies per a que arriben les festes majors, se nota una emoció comuna a tots els vilalbins i vilalbines. Però això no és res d'aquests últims anys, sinó que aquest sentiment és d'antany i el vídeo de les festes majors dels anys 60, projectat pel grup de recerca d'estudi i recerca del patrimoni, ho demostra. Quan el programa de festes arriba a casa, l'emoció és evident. Ens comencem a fer la idea que les hores de son es reduiran, però no ens afecta perquè ho fem per tal d'assistir al màxim d'actes possibles. I mira que no són pocs. La veritat és que com a poble hem d'estar molt orgullosos. Tot i ser un poble petit, l'oferta cultural és molt àmplia. I això és gràcies a la gran quantitat d'associacions que hi ha. Aquest any, com ja sabeu, estem de celebració per l'aniversari de tres d'aquestes associacions. El 25è aniversari de l'agrupació musical, el 45è aniversari de la banda de cornetes i tambors i finalment el 50è aniversari de les Majorets. I crec que parlo en nom de totes les dones que hem format part de les Majorets durant la seva llarga trajectòria, que va ser un dia molt emotiu i que recordarem tota la vida. L'Anna, la Ruth, la Júlia i jo ens considerem molt afortunats per poder viure dos anys seguits les festes de la millor manera possible, formant part del pubillatge. Agafeu-vos fort, que venen unes festes molt llargues. Mentre escrivíem aquest discurs i pensàvem que poder dir d'un poble tan actiu i sense deixar-nos res per explicar, ens plantejàvem què era per nosaltres ser pubilla, hereu o dama. Doncs bé, per nosaltres la idea de ser-ho és representar la festa major d'un poble més enllà de ser el gran d'una família,
el vestuari que ara se port o que ara es porta. Per tant, com a representants de la Festa Major, voldríem encoratjar la gent a passar-ho bé, molt bé i disfrutar de tots els actes planificats. Esperem poder ballar més cotis per cotis a la plaça saltant de mans agafades. Catxaps, catxapes, bona Festa Major de Sant Llorenç, visca la Terra Alta i sobretot visca Vilalba i la seva gent. Que siga ben fort aquest aplaudiment per la nostra pobilla i el nostre hereu. Senyores i senyors, la il·lustríssima senyora Laura Domènech Vallespí, alcaldessa de l'Ajuntament de Vilalba dels Arcs, ens dirigirà unes paraules. Bona nit, bueno, bona tarda, més aviat, catxaps, catxapes, visitants, pubillatge, autoritats que ens acompanyeu, ja ha arribat el dia. Donem el tret de sortida a les festes majors d'aquest any 2023. És la primera vegada que pujo en aquest escenari per donar-vos la benvinguda a les festes majors. I ho faig en un orgull immens de representar la nostra vila i tots i cada un dels seus veïns i veïnes. I en tot el respecte que el càrrec mereix. Arribada la nostra Festa Major, una de les tradicions més boniques del nostre petit país, ens trobem aquí, al Rossinyol, per donar-li tots junts el tret de sortida que les nostres festes mereixen. Un tret de sortida que demostra una vegada més el tarannà de col·laboració de Vilalba. Un tret de sortida on se respira germanor i que ens amenitza la vetllada única i exclusivament en les actuacions dels grups locals, i això no ho poden dir gaires pobles. Avui és el pregó, però ja fa dies que fem l'escalfament per aquestes festes. Dissabte vam tindre l'excursió en el grup d'estudi i recerca del patrimoni i vam tornar a visualitzar el vídeo de la Festa Major de 1967. I vam poder assistir a la final del futbol sala i al partit infantil que van organitzar l'Associació de Joves, culminant el torneig que havia tingut lloc durant el mes de juliol, on vam poder veure també la fantàstica actuació de les majorets. Vam gaudir del concurs de paelles organitzats pels Quintos i Quintes el diumenge i de la seva diada ahir en les coques i la xaranga. I en este pas, l'any que ve, començarem les festes el dia 1 d'agost. Prova clara de que portem uns dies de escalfant per festes és la veu que porto avui aquí. I sí, sóc la pesada de les entitats, i del Vilalba és diferent, però és que és així. Que avui puguem viure una vespre com la que vivim és gràcies a la feina que durant tot l'any fan els grups que avui actuen aquí, i la que fan tots aquells que avui no actuen perquè la seva finalitat no és fer un espectacle, però que durant tot l'any fan que la gent del poble gaudin de la cultura, d'activitats i de tot un ventall de possibilitats socials. Això és el que ens fa diferents. A Vilalba ningú dubta de participar de la vida social i associativa. I ha quedat demostrat que cada acte que es fa tothom hi participa i col·labora. Som únics i no em cansaré de repetir-ho, ni aquí ni enlloc. Així que repetides i merescudes gràcies a tothom que fa possibles les festes majors. La comissió, les entitats, el pubillatge, el grup de teatre Pirindola, que ens deixa cada any a la boca oberta quan obrim la porta i veiem l'escenari que ens han preparat. Enguany és espectacular. A tots moltes gràcies per tot. I als regidors que m'acompanyen en aquesta nova etapa també, gràcies. Gràcies infinites per tota la feinada. I posar de fer agraïments, crec que també hem de fer un agraïment col·lectiu i merescut a tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament. I jo n'he de fer un de personal i sentit, des del cor, a les treballadores de l'oficina, a la Laia, a la Maria Rosa, a la Loli, a la Eva i a la Neus, gràcies. Gràcies perquè fa dos escassos mesos que he pres possessió d'un càrrec que no és fàcil d'entomar al principi. Però com us he dit ja alguna vegada, m'hi sento com si hi hagués estat tota la vida. I això és gràcies a vosaltres. Gràcies per fer-me sentir una més, per fer-me sentir com a casa i per posar-me i fer les coses fàcils. I a l'agraïment col·lectiu hi sumo tot el personal, la Font, la Carme, Josep i Joaquín.
del primer a l'últim dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament, gràcies. Gràcies perquè us hi deixeu la pell i no compliu només en les vostres obligacions laborals, sinó que sempre aneu més enllà, sempre a punt i sempre atents a que tot surt bé. Quan és hora de ser-hi i quan no, també. I això és fruit de treballar des de l'estima que li teniu al poble i tots i cada un dels veïns i veïnes n'hi sortim beneficiats. I em prenc la llibertat de donar-vos aquest agraïment, no només en nom meu i dels companys regidors, sinó en nom de tots els veïns i veïnes de Vilalba. Gràcies. I avui, després del pregó, gaudirem de les actuacions, com sempre, però no com sempre. I per això m'agradaria fer una especial menció a algú que sempre mos ha amenitzat esta vespre en la seva música i en les seues poesies, i que malauradament lo trobarem en falta en totes les festes majors que vindran. Un sentit record per Llorenç Vallespí, que ha deixat un buit en este acte i a cada un dels nostres cors, també. Jo ja no em vull allargar més, ja que les protagonistes d'aquest pregó són les nostres fantàstiques pregoneres, fundadores del grup de majorets que fa pocs dies va celebrar el seu 50è aniversari. Per si encara no ho havia dit, a Vilalba som diferents, i per a mostra, un botó. Una de les entitats més longeves del territori i de les úniques majorets que queden al país, i encara en tota l'esplendor i l'il·lusió de sempre. En 50 anys, les xiquetes del poble no han perdut aquella il·lusió de saber que ha arribat l'edat per poder entrar a les majorets. I això no passa tot arreu, només pot passar a Vilalba. Per la meva part, res més. Us desitjo que passeu una fantàstica festa major, que disfrutem de la companyia dels nostres, que deixem de banda les preocupacions i complim entre tots el poble de festa i diversió, fent-lo brillar com només nosaltres sabem. Xaleu molt, participeu de tots els actes i, sobretot, tingueu respecte. Respecte pel poble i, per damunt de tot, per la seva gent. Que tingueu una molt bona festa major. Visca Vilalba, visca la seva festa major i visca tots i cada un dels catxaps i catxapes que les fem possibles. I ara sí, donem la benvinguda i els demanem que pugen a les dos protagonistes de la velada, a les pregoneres, la Rosa Maria Bru i la Rosa Sampé. Molt bona tarda a tothom. Saludem a les autoritats, mossèn David, amics i veïns del poble de Vilalba que ens acompanyeu en este acte d'inici de la festa major en honor al nostre patró, Sant Llorenç. El motiu pel qual nosaltres estem aquí és perquè l'Associació de Majorets celebra el seu 50 aniversari i donem les gràcies a l'Ajuntament per la seva invitació. Fet que ens omple de satisfacció i que agraïm en nom de tot el grup. Si fem una mica de memòria en el temps i ens situem a l'any 1973, la gent més gran recordarà que cada any es preparaven diferents actes i interpretacions amb l'objectiu de recaptar fons per a la campanya contra la fam. Bé, era el mes de febrer quan ens vam reunir al club, tots els joves que sempre hi participàvem, per comentar noves idees i pensar entre tots i totes què es podia fer que fos diferent i innovador. La Rosa Maria i jo vam fer la proposta de que un petit grup de xiquetes podríem ballar a l'escenari, vestides de majoret. I dit i fet, vam posar fil a l'agulla
i vam anar a parlar amb els pares i mares i la resposta va ser clara i molt positiva. Endavant! I així va ser com es va formar el primer grup de 14 xiquetes que començaven este petit projecte i que s'ha fet una gran família on han ballat mares, filles i netes i es mereixen el nostre reconeixement. Estes xiquetes van ser la Tresina Domènech Sunyer, la Maria Jesús Xivelli Álvarez, la Roser Clua Urgell, la Carme Masdeu i Lluís, la Teresa Peig Corulla, la Dolors Galano Baldà, la Isabel Marzo Francés, la Núria Tarragó Urgell, l'Antonieta Soler Folquer, l'Assumpció Soler Soler, la Montse Sants i Francesc, la Immaculada Lluís Vandellós, la Carme Bada Sunyer i Carme Benavent Sunyer. Totes elles eren molt jovenetes i per això se necessitava l'autorització dels pares. Així ja teníem el grup fet i vam començar els assajos i va ser el dia 18 d'abril quan es va fer la primera actuació a l'escenari de l'antiga sala del cine. Va ser molt emocionant i va agradar moltíssim a tot el públic assistent. A raó d'esta primera sortida i degut a que les xiquetes i els pares estaven molt contents i amb ganes de continuar, ens vam plantejar l'ampliar el grup de noies més grans i així vam arribar a 27 membres i després a 32. Cal dir que els primers vestits van estar fets de casa amb el suport econòmic de les famílies i després ja es va fer diverses sortides que ens van permetre ampliar el vestuari. I va ser les modistes del poble les que dissenyaren els nous vestits que vam lluir molts anys en les actuacions. Per això volem expressar el nostre homenatge i reconeixement als seus familiars per la bona feina i els dies tan agradables que van passar i a tota la gent que ens va ajudar sempre i ens va donar suport. I ara ja parlarà la Rosa Maria, que acabarà de fer el pregó. Hem recorregut un camí molt llarg i ens trobem a l'any 2023, que l'Associació de Majorets compleix 50 anys, com si fos un somni que s'ha fet realitat en la gran festa d'aniversari el passat 29 de juliol, que va ser tot un èxit i vam celebrar amb molta il·lusió. Agraïm novament a les majorets actuals la bona organització en tots els actes que vam preparar i a totes les majorets, des dels inicis fins ara, la seva dedicació i esforç. Moltes gràcies, noies. Bé, ara és el moment de desitjar a tot el poble i amics que ens visiteu en estos dies tan entranyables que passeu molt bona festa major en companyia de la família i els amics i que participeu de tots els actes que la Comissió de Festes ha preparat per a tot el poble. També us invitem a visitar l'exposició que hi ha a la cofradia de la història dels majorets i que estarà oberta totes les festes en l'horari anunciat al programa. En nom de totes les majorets, moltes gràcies per l'acollida i els aplaudiments que sempre hem rebut i que aquest any, en motiu del 50è aniversari, hem tornat a reviure i recordar. Ha sigut un gran regal per a totes. Ja per acabar, volem felicitar a tots els grups i associacions del poble pel seu treball, dedicació i compromís que ens fa sentir orgullosos de ser vilalbins i vilalbines. Moltes gràcies per la seva atenció i molt bones festes a tothom. Visca Sant Llorenç, visca Vilalba dels Arcs i visca les majorets!
Tot un honor haver escoltat este magnífic pregó i ara passarem a donar-los l'obsequi a les pregoneres que ho han fet magníficament. Un altre aplaudiment que se'l mereixen. A continuació, l'alcaldessa fa entrega de la placa a les entitats que compleixen anys. Bueno, després de lliurar les plaques a les pregoneres, diem que l'alcaldessa farà entrega la placa a les entitats que compleixen anys. Demanem a l'escenari la presència d'algun membre de les majorets pel seu 50è aniversari, de l'agrupació musical de Vilalba dels Arts pel seu 25è aniversari i de la banda de cornetes i tambors pel seu 45è aniversari. Vinga, que ja estan aquí. Fem un fort aplaudiment a Xavier Soler com a representant de la banda de cornetes i tambors. De la banda de música. Llavors, qui ve? De la banda de cornetes i tambors. I Pol Zapata com a representant, ara sí, de la banda de cornetes i tambors. Ara despedim de l'escenari a l'alcaldessa de Vilalba dels Arcs, Laura Domènech. Gràcies. I ara, acabada esta part més protocolària de la gala, passem a amenitzar la festa en l'actuació dels diferents grups locals que enriqueixen la cultura del nostre poble. En primer lloc, volem fer un sentit homenatge, com bé ha dit la nostra alcaldessa, a una persona que va actuar durant molts anys, cada 9 d'agost, damunt d'aquest escenari, el rapsode local senyor Llorenç Vallespí Malgà. I en record seu, recitarem una de les seues poesies a la veu de Marc, Sant Llorenç i Vilalba, foc d'amor. Amics vilalbins, companys, Sant Llorenç i ja estan naltres. Com cada any, per mi i per valtres, és volgut ara i abans. Visca la festa honorada del patró més estimat, com Llorenç no n'hi ha d'alçat tan amunt de matinada.
No ens faci falta a la terra la saó que tu mos prodigues, perquè les plantes petites siguen grans a plans i serra. Sant Llorenç patí pel foc a les graelles ruentes. Quin home ha patit ofenses i dolors hasta la mort? En estes quatre lletres demostrem lo gran amor que et sentim, Llorenç gloriós, dins de les nostres grans festes. Que els dolors i malalties que patim del cos i de la ment deixen viure clarament que tu sempre les alivies. Que estes festes majors siguen sempre en alegria, cuidant tu la nostra vida en assistència i amor. Visca Vilalba, la nostra. Visca Sant Llorenç gloriós. Visca i gràcies pels favors que otorgues per joia vostra. Endavant, endavant, grans vilalbins, visca la festa florida, que no hi haigo ningú mai que digui que no és bonica. Visca el patró d'un gran poble, Vilalba no he guarnida, visca els Llorenços que la brillen i tots los que la fem. Visca. Una preciosa poesia a la teua veu, Marc, preciosa, però suposo que mentre la llegia tots l'estàvem sentint en la veu de Llorenç, que de lluny estigues estaràs content de veure que avui també has estat a la nostra festa major. I seguim. La banda de música municipal se va fundar el 1919 i el 1939 va ser reconstituïda després de la guerra i que va amenitzar les festes del poble durant molts anys. Avui donem pas a l'actuació de l'agrupació musical de Vilalba dels Arcs, que es va fundar l'any 1997 i que aquest any celebra el seu 25è aniversari. En tots vostès, l'agrupació musical de Vilalba, dirigida pel senyor Cristian Serret, que ens ofereix un acurat repertori. Un fort aplaudiment per ells. Abans de començar, però, despedirem a les pubilles i damiseles del nostre escenari, que s'han d'anar a canviar per la propera actuació, i aquí estem pluriempeats, així que els despedim en un fort aplaudiment. Ara sí, per tots vostès, l'agrupació musical de Vilalba dels Arcs.
tranquil.